Bon dia a tot el dia, benvinguts i benvingudes al Bar Trinquet. En el programa anterior acabarem el nostre primer 15, un número molt pilotari, i en este d'avui tornem a traure disposats a continuar en este projecte que ja ens ha dut fins a Palma de Mallorca. Poca broma. Ara ho comentarem. Jo soc Ulisses Ortiz i m'acompanyarà en este nou 15 Vicent Vicens. Vicent, com va? Palma de Mallorca? Seria? Bueno, és Palma... que el tema de Palma, si no dir de Mallorca. És que tot es molesta, no? Sí, és com que... Nosaltres sí que tinguem un nom nosaltres que és superfàcil, Castelló, i ja està, no? Sí, d'aquells que s'hi parlen. Però no, bé, molt bé. Van fer el viatge igual que Ramon Llull, no? En la seva època. De València cap allà. A una trobada de persones que fan això que fem nosaltres. Creadors de contingut en català. Els nous predicadors, no? Ramon Llull en aquella època... Vols dir? També es van ajuntar. Podrien haver-li agarrat la imatge de Ramon Llull. Quin paral·lelisme, acabes de fer. I bé, doncs molt bé, agraïts a la gent que ens va convidar, de 310 a 5 València ens van convidar, i allí als organitzadors. Els de la Ferrada. Sí. I bé, també, jo volia aprofitar també per agrair, perquè van fer un xicotet podcast en directe, bueno, directe no, un podcast allí, una gravació en un estudi. Sí, van trastejar. La primera volta que alcem la mà i li diem al tècnic. En un tècnic de so, impressionant. Sí. La 2, li diem, la 2. Ah, sí, la 2. Ara va tal. La primera volta que ho fèiem i a última hora no sabíem si fer-ho sols o convidar algú, perquè tampoc coneixem a massa gent. Personalment, realment a ningú. Pràcticament. I vam convidar als d'Obrim Portes, a Aitor, a Joan i a Maria. Així que gràcies per prestar-se, perquè ens quedaven a dir que sí. No sabem si això eixirà, perquè és que encara ni hem rebut l'arxiu. Segurament no, la veritat, perquè bé, va ser més per això, per trastejar. Sí, per fer-li així al tècnic. Sí, això va ser espectacular. Algun dia tindrem a uno així. Jo crec que sí. Si algun tècnic vol col·laborar amb nosaltres, barat a lo mateix que guanyem nosaltres, és a dir, a perdre diners. O si la gent que ens escolta vol finançar i ser tècnic... que bé! Aixeta.cat i... Subscribiros, darle la campanita. Això, mira, també és cert que no demanem mai que es subscriguen al canal de YouTube, de Spotify. No, però sí que està bé perquè així només pujar el capítol. El podcast és que es tira pedres sobre la seva pròpia. No fa falta que subscriviu. De fet, deixem-nos de seguir. Bé, ja està la intro de Palma i tot allò. Ja està tot clar. Així que ale va de bo. Disculpeu les aparicions fantasmagòriques. Ara de repente no m'escolten. Que s'han escoltat. Ulisses no se'n recordava que té un micro davant, no passa res. Anem a presentar ja a convidar, que està sí, ja riguem-se prou. Bé, anem allà. Mai en la història d'este podcast he començat una presentació d'un convidat remuntant-me tan enrere com ho faré avui. I és que me'n vaig a l'any 1410. Arre, burro. Avui la cosa va rebuscaeta. Quan Martí l'Humà, rei de la corona d'Aragó, va morir sense descendència legítima i es va celebrar el compromís de Casp. Això igual vos sona de quan aneu a... És que ho feu batxiller. En batxillerat, sí. Una cimera on els 3 regnes que formaven la corona van decidir que per primera vegada un rei castellà governaria a la corona d'Aragó, donant l'inici així a una paulatina castellanització que arriba fins als nostres dies, passant per la batalla d'Almansa, la dictadura franquista i el moment en què Son Goku i Doraemon van desaparèixer ja de Canal 9 definitivament. Els equipare, no? Sí, Doraemon és que està a aquest nivell. El resultat de tot això és que ara formem part del Regne d'Espanya i parlem una llengua minoritària dins d'este país de països, com alguns li diuen. I què passa? Doncs que molta gent de la que parla la llengua majoritària venen ací, o sense vindre, i els molesta que tinguem nosaltres una llengua pròpia i que la fem servir. Per no parlar de que demanen el requisit lingüístic per a poder treballar en sanitat i atendre's en la nostra llengua. Això també es molesta molt. Per tant, quan una persona se'n va viure d'un lloc, com per exemple Terol, a un altre lloc, com per exemple Gandia, es pot moure entre dos extrems. Un extrem seria ser una maleducada i obligar a la gent valenciana parlant de Gandia a cobrar-se a ella i renegar de que les senyals i els cartells estiguen en valencià, o ser com la nostra convidada i passar en pocs anys a formar part d'un grup de música en valencià com a cantant. No? Se riu. Eixe segon tipus de persona és la nostra convidada d'avui, però com va arribar a ser la cantant del grup Malifeta? Es preguntareu.
La cosa és més sorprenent encara si vos dic que mai abans havia estat en cap altre grup com a cantant, ja que sempre havia treballat al món de la música, però en la producció, fotografia, xarxes socials. I per això va vindre a València, per a treballar amb Zo, La Raíz o Ciudad Jara. Ara intentarem esbrinar si està tan integrada com per a saber què és això de la pilota valenciana o si ha estat en algun trinquet. On estem totalment convençuts que sí que ha estat és a un bar. Segur. Per algun lloc s'ha de començar, no? Sí. Així que ara ja sí, li donem la benvinguda i que ens conte ella a Anna Rajadel. Allá on el camp mor de pena i no es sent el so del llamp. Déu ens ha donat l'esquena, s'han mesclat l'aigua i l'arena i baixa un monstre fe de fang. Hi ha una taula que da vi, diuen que és la sang de Déu. Han begut fins quedar farts, el rellotge marca tard i allà ningú diu adeu. Bueno, Anna, benvinguda. Com estàs? Molt bé, estic molt emocionada, la intro, moltes gràcies, jo. Molt bé, molt contenta d'estar així. El pensaves que el relacionarien en Martí l'Humà alguna vegada? No, la veritat és que no, però m'ha encantat, sí. Moltes gràcies. És que sempre he pensat que si la pregunta està típica de si poguéreu fer un viatge en el temps i canviar alguna cosa, jo aniria allí. Allí. A dir-li a Martí l'Humà... A dir-li a Martí l'Humà del compromís de Cars, a Sant Vicent Ferrer, que també estava allí clavat. No triu a este. No triu a este, triu a l'altre, colló. Res, eres tu la de la intro de la cançó, no? Sí, és ella, per això l'han posat. Sí, temasso, la veritat, que és molt emocionant. Pablo, cantant, després ja Anna va fer ahir una col·labo, multicolabo com va ser allò. Molt guai, la veritat. Va ser totalment inesperat, però molt bonico. I per a mi, a veure jo, cantar amb Pablo, Pancho, o sea, no sé, com un somni. És que, clar, és molt marciano tot, saps? Però va ser molt guai, molt emocionant. Mira, sempre no, això és nou. Des de fa... Bueno, no ho hem fet encara. No ho hem fet. La qüestió és que demanarem als convidats que es preparen o que diguen un pseudònim de pilotari. Tu, si tingués que tindre'n un, quin triaries per a tu? Quin podria ser? Saps que els pilotaris tenen un pseudònim. Ah, però el que jo vull. Clar, imagina que eres una professional i tu t'anunciaries amb el nom de Wijua... Hannah Montana. Ah? Hòstia. Ei. Bueno, com a molt, com a mínim cridaria l'atenció. Sí. Bé, Hannah Montana. Perfecte, serà Hannah Montana. A partir d'avui, a partir d'ara ens referirem a tu com a Hannah Montana. Perfecte. Bé, no, i ara ja sí a les preguntes clàssiques. Quina relació tens amb el bar, primer? A veure, al meu dia a dia, cap, saps? No soc tant de bar. No tens integrat en la teua vida diària? No, vaig alguna vegada a fer-me alguna cervesa amb les amigues i tal, però no massa. Però tinc que dir que a mi el bar, quan m'agrada de veritat, és com after. Ah, molt bé. After. Sí, la primera persona que es descara així i és honesta, crec. Però jo crec que el Vicent vol que tots els convidats no és que vulga, és que jo us conec. És que és així, tu saps allò has així de festa i has ballat prou i ja t'apeteix com una miqueta de xarreta, saps? I ja prendre l'última, clar, o la penúltima, no? A mi m'apeteix anar-me'n a casa. Ai, com eres, no? Però tu pensa, una terrasseta, el solet, la frescoreta del matí, saps? Una cerveseta, xarretita i cap a casa. Clar, això, les poques voltes, vull dir, clar, això no ho pots fer totes les setmanes. No. N'hi ha gent que ho fa, N'hi ha gent. I tant. A ver los ailos, bueno, però... Això estan fets d'una altra pasta, Són figures. Les atxaques que tinguem ja, sense fer això, mos falta. Estem en una altra fase. Exacte. Bé, i la segona pregunta, és un poc més interessant encara si cap, és la relació amb la pilota, si la coneixes, si has estat en un trinquet. Vale, doncs mira, tinc que dir que tinc més relació amb la pilota de la que pensava, saps? Perquè, a veure, jo no sé res. T'has mirat a tu, no? Interiorment. Has mirat en el teu interior. No. Espera. Pensava que cap, val? I jo mai he anat a una partida ni a un trinquet. Bueno, he anat a fer un story al festival que fem tornejos pel matí i estic treballant ahir, doncs vaig anar una vegada, vaig fer una foto, un story i me'n vaig anar perquè vaig tindre que anar a un altre lloc. El trinquet de Tavernes. Sí, però això no puc dir que he estat a un partit. Yeah. Bueno. Però
Resulta que estava parlant amb el meu pare de que anava a vindre al podcast i que el centre temàtic era com la pilota i tal, i em va dir, saps que el teu besavi jugava a pilota? Ui. I vaig dir, què? I sí, resulta que al seu poble, quan el meu besavi era jove, l'esport més popular era la pilota, més que el futbol i tal. Sí. I ell jugava. I el meu besavi que li diguen José Rajadell, presumia de jugar molt bé a la pilota. Però quin poble? Valderrobres. Està al poble del Matarranya. El Vall de Roures. Allí, No, és Valderrobres, diuen Valderrobres ahí. Jo crec que allí, és que sé que n'hi ha una persona que, el Lluís, no?, que investiga molt sobre frontons. Jo crec que és una frontó allí, sobretot. Pot ser. Jo no tenia ni idea i vaig, mira, pues no ho sabia. Ja veus. Us quadra, sí. Ara després el preguntarem alguna coseta sobre el Matarranya. Vale. Però la primera pregunta és molt senzilla, seran dos. La primera és quants anys portes vivint al País Valencià? Pues mira, al setembre va fer 5 anys. 5 anyets i, Un lustro. Valencià, molt bé. i està fent així una entrevista com si fora de, jo què sé, d'ahir de Benimuslem, de tota la vida. Demane perdó d'entrada perquè vaig a fer alguna gamba segur, però bueno, no el passa pitjor res. valencià és el que no es parla. Nosaltres, Como digo yo siempre. Nosaltres parlem també, escoltem Vale, coses pues, que no. 5 anys portes així i la pregunta és com passa una xica de Terol de treballar per a grups de música i festivals portant-nos la comunicació a posar-se a cantar inclús en valencià. Quin ha sigut aquest viatge? Em posa molt com el loco de la colina. Cuéntame. Falta el cigarret. A veure, és loco, la veritat. A veure, jo soc de Terol, però vaig estudiar a Madrid i treballava, abans del Covid, a una oficina de management de grups de narco, Defcon 2, porretes i tot això. I treballava en festivals també, el Juergas i Alterna, pues sí. I al 2019... Rock calimochero, no? Total, sí, però és que jo estava ahí, en aquest moment jo era això. I resulta que al 2019 Zo va anar a tocar a les festes de Terol, que es diu La Vaquilla. No és el Torico. La gent d'allí dèiem La Vaquilla. I així diuen Torico. Sí, i en realitat Torico... és les festes de l'Àngel, però La Vaquilla. Ja, això ningú ho diu. Total, que Zo va anar a tocar ahí i jo pues, estava de festa i resulta que, casualitat, vaig acabar al mateix lloc perquè plovia mogolló i vam tindre que anar al lloc on estava Zo, que havia donat un concert. Era un bar d'aixòs que t'agraden. No era un bar, encara no, espera, va terminar tot un bar. Però era l'única penya, li diem com colla o fila, que tenia teulà. I vam allà per a refugiar-nos. I vaig conèixer alguns membres i és que és fort. Resulta que ells estaven buscant una persona que feia el que jo faig, que és portar de xarxes, comunicació i tal. Es van alinear los astros. Sí, de fet, la setmana abans de coincidir a Terol, van quedar amb un xic per a que portara les xarxes i no es va presentar. Uau. I una setmana després em van conèixer a mi... Quin horòscop eres? Ui, mira. És que és heavy. I la setmana següent em van conèixer a mi. Jo, en algun moment de la festa, vaig dir que treballava portant xarxes. Algú dels de Zo, no me'n recorde si va ser Poyet o John, que era el del Merchant, va anar a Robert, que és el mànager, i li va dir, tio, esta tia fa el que estem buscant. I vam acabar a un bar, el bar més cutre de Teruel, i em va fer una entrevista de treball, però t'ho jure que la millor entrevista de la meva vida, 3 hores a la barra del bar, amb cervesa, per supost. Pim, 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 i una setmana després estava treballant amb Zo. I ese dia ja vau signar el contracte, no? Sí, jo me recordo que vaig arribar a casa pel matí i els meus pares estaven tomant un cafè i tal, i jo estava en xoc i li va dir, tio, he conegut a la gent de Zo i crec que vaig a treballar amb ells. I el meu pare, en plan, què dius? Acuéstate, ¿sabes? I sí, fins ara. Que fort. Sí, i després d'això ja va vindre Zo, després Ciudad Jara, La Raíz, i després Malifeta, que ja ha sigut com, venga, més. Bueno, seria tot com dins de la mateixa oficina, no? Anem a dir. Sí, exacte, sí, d'último pasillo.
és l'oficina. Val. Vamos, interessantíssim. Bueno, lo de l'entrevista de treball i tot això. Sí. Però has nomenat antes ja lo de el teu besavi, que nosaltres no sabíem. Sí que ens havien dit, no, que ton pare és de la Franja de Ponent. Sí. No sé però crec que lo de Ponent... Bueno, no sé com... és la Franja... És que són com els de Palma de Mallorca, no? La Franja, jo crec que la Franja. No? El meu pare diu Franja. Clar, perquè si dius Palma de Ponent és com si mos digueren el Levante, no? On poses el centre, clar. Pues el centre jo crec que s'ha de posar on estiga parlant cadascú. No, és la Franja. Sí. Bueno, tens un passat, ton pare és d'allí, de la Franja, nascut allí. Tu has viscut allí? No, el meu pare va néixer allí, però als 20 anys es va anar, però he anat... I el context d'aquella zona, quin és ara mateix? O si coneixes? Mal, sí. A veure, el meu pare està, encara que ell viu a Terol des de fa 30 anys, però ell està molt connectat amb la cultura d'allí i tal, i la situació és prou mala, perquè pues, com així estan quitando hores lectives de català, culturalment han quitat premis dedicats a la literatura catalana, o sigui que està prou mal. Clar, perquè la idea és que en aquella zona, o sigui, aquella zona forma part de lo que és la cultura catalanoparlant, no? Clar. Sí, i sobretot que n'hi ha molt de catalanoparlant, no? Sí, a veure, si tu li preguntes el meu pare es considera català, més que aragonès, i allí la gent parla català a la seva manera. Encara que a voltes no consideren que és català, no? Això també passa allà. Clar, és que ahí hay un conflicte, clar, sí, ahí hi ha ese conflicte, no, de xapurrià o català, però bueno, és català. És català. Bueno, clar, damunt és molt semblant al nostre català. Més semblant que el català de Barcelona, sí, o el de Mallorca. Jo vaig anar en el voluntariat lingüístic farà 15 anys, ja fa molt, i clar, dones compte de que parlen això, igual que ja no català, que sí, evidentment, però com nosaltres, sí. I recorde, això no sé si no sé si va passar, però jo crec que és com a nivell de percentatge la zona en aquell moment, igual ara ha canviat, que més català es parlava, o com a mínim dels més alts, no sé ara si continua igual. No, sí, la gent ho parla, o sigui, és la llengua principal d'allí, al carrer, saps? A nivell cultural, a lo millor seria un poc com el meme de la piscina, que n'hi ha una mare alçant a una xiqueta. No, total. No? Sí, que eixa xiqueta, saps quin meme te parla? No. N'hi ha una dona en una piscina alçant a una xiqueta, com fent-li molta gràcia, no? Que seria Catalunya. Després, al costat, n'hi ha una altra xiqueta en manguitos ahí que està afonant-se, no? Que serien Mallorca i el País Valencià, no? I després n'hi ha una afonant en el fons. Bueno, crec que és un cadàver directament. És un cadàver, clar. I seria la Franja. Molt bé. Pues anem a parlar ja de coses més professionals. Tu com a manager no només t'has dedicat a gestionar els grups, no? Que m'ho has comentat que estaven en comunicació, xarxes, sinó que, a més, has acabat realitzant una tasca artística des de lo que és la comunicació. No sé si aquesta afirmació és certa. Sí. Per tant, quines aportacions serien les que has fet en aquest sentit? A veure, és que jo em dedico a la comunicació, jo vaig estudiar màrqueting i publicitat i tal, però sí que jo crec que la comunicació està a totes les parts, saps? Tot comunica, el que dius, com ho dius, com la ropa, l'estètica, a on, el disseny, el visual, tot. Aleshores, jo sempre he volgut com explorar totes les patetes que té la comunicació, almenys que jo crec que té, i m'he ficat de cap en tot, pues, videoclips o la part més de disseny gràfic, sempre comptant amb gent que sàpiga fer-ho, però com que a mi m'agrada meter-me ahí i pensar i donar-li el cap i pensar més coses, perquè crec que no només és la red social i la premsa, no només és el post, són moltes més coses que comunica tot. I a mi sempre de la carrera yo me recuerdo que el que más me atraía era la part visual i la part més creativa, i quan treballe m'agrada explorar-la molt, la veritat. És que més... Al principi jo deia que era community manager, però com una manera de dir alguna cosa, perquè jo no sé què soc. De catalogar-te en alguna cosa. Clar, realment actualment el que menys faig és les xarxes socials. És com el 5% de tot el que m'agrada fer.
I què és? Vull dir, a què et dediques? Com és un dia en la vida? No, és broma. Mira, ara mateix estic en un punt molt heavy de treball, molt bèstia, com pues, rodatges de videoclips, pensar la part estètica de discos o de portades... Però continues fent el post tu? Sí. Vale, abans d'això. Vale, sí. Vale. Però el meu dia a dia és el que menys. Sempre estic, pues, penso en... I també l'estratègia m'encanta, calendaritzar coses i veure... Pues, anem a fer primer això perquè després... Coses que després la gent... Bueno, no, anava a dir... Coses que després la gent no es dona compte. No, sí se da compte. Jo confio en que sí, de que tot té que tindre un ordre i per què i una raó, no sé. Jo, una persona en la que ha parlat per a preguntar-li un poquet, a mi m'ha dit que, al seu parer, tu has sigut una pionera en aquest sentit i que... Ui, poca cosa, sí. Una pionera. I que després d'això, després de la teua manera de treballar amb Zo, primer, no? Sí. I després en la raïz és com que la resta de grups del panorama que hi ha per ací han seguit eixa mateixa forma de comunicar. No sé si estàs d'acord o si ho saps o si ho havies pensat. A veure, no ho pensava, però, o sea, que guai. Però ara que ho diu, moltes gràcies. No, moltes gràcies. Que ho dius, sí. Però, bueno, jo sempre he tractat de fer, pues, lo millor possible el meu treball i ja està. I confiar molt en això, en que la calendarització és important, l'estratègia, que no hi ha que ficar post a lo loco sense raó, sinó que tot té un sentit. Mira, crec que ho podem enllaçar. No sé si volies dir alguna cosa. No, bueno, que al final això és com professionalitzar la professió, bàsicament, perquè suposo que abans la gent anava tirant i ja està. Clar, jo quan vaig arribar, cap grup tenia una persona que es dedicava. I encara a dia d'avui no tots els grups poden assumir això, no? Però no era tan... Sí. Bueno, com els podcasts són els nous rock and roll, sí, vamos. Clar, en el podcast passa el mateix, nosaltres, clar, com de moment no podem fer això, algun dia vindrà una Anna. Haurem d'anar a Teruel a les festes. Per supost, que sí. Encantats, a trobar algú. Sobre l'últim que estàs nomenant, crec que es pot enllaçar un poc en la següent pregunta, que seria que els grups amb els que has treballat venen com d'una cultura de música combativa, no? Que se deia anys enrere. Tu creus que en el 2025 es pot fer música combativa, festiva, de qualitat i amb èxit dins del sistema tal i com està ara, o s'han d'assumir massa contradiccions? Que va, a veure, jo crec que es pot fer el que vulguis, no? O sigui, jo crec que no... Tu m'ho has de dir. No, jo crec que es pot fer. De fet, jo crec que estem un poc en el moment de fer-ho, no? Clar. Com que la societat, la situació demana pues, combatir un poc el que està passant, però pots combatir amb moltes maneres, en diferents estils, pots fer el que tu vulguis, jo crec que no... Clar, a veure, està clar que els mitjans que posen o que n'hi ha per a tu mostrar-te pues estan en mans de gent que a lo millor no te cau bé, no? I segurament la pregunta va per ahí, però què has de fer? No te cau bé, no m'agrada dir, evidentment. Perquè és que ara està el tema de Spotify, que si eixim de Spotify per a clavar-nos no sé on, però clar, si et poses en un altre lloc, probablement no tens visibilitat i per tant el teu missatge no arriba. Clar, ahí sí que has de... A veure, és molt difícil, sí que és veritat que és difícil, però jo crec que a la meva vida personal també em passa ser totalment... contradictori, no, al contrari. Sí, honesta i coherent. Coherent. És impossible perquè facis el que facis vas a fallar en algo o vas... Entonces, això sí que és difícil, però bueno. També està la visió, donant un poc la raó, no, de lo del debat també que n'hi ha d'ocupar espais, no? Sí. Donar la batalla en aquest espai. Ja, pots tindre posicions totalment... i totes són vàlides, saps? Perquè és complicat, però bueno... Però hi ha voltes quan has d'analitzar i per d'analitzar si cada pas que fas és o no contradictori, a voltes arribes a un punt que és inactivitat. Que no fas res. Clar, que te quedes bloquejat i paralitzat perquè dius, ui, és que anava a fer això, ja ho tenia tot preparat, però és que resulta que aquest espai on jo no sé què, s'anuncia no sé quina marca que no sé què. Clar, però és que ja no només en aquest sentit, sinó que després grups ja tan grans com va arribar a ser, fan una decisió que prenen. I té una influència... Clar, té una... No, me referisc a que a la gent, a la que els fans de Zo, ja també com que la fiscalitzen molt, no? Parle de l'últim concert, no? Que va haver tantíssima polèmica. És que fan l'últim concert en el festival i no el fan... Bueno, a veure, la gent...
mai es pot estar... Vull dir, i treballant en xarxes... I com aquest exemple, molt més, vull dir, no només per... Sí. Però bueno, que entenc el que queréis decir, però crec que té que haver com una compensació entre intentar ser coherent en la medida de lo possible però també fer. Clar, perquè és que si no això. És que et tornes loco. Sí, ahí també... Pues, quan... Equilibra tu balança. Hòstia, l'Adri. No, però clar, ahí està pues això, el tema de... Bueno, és que ja ho vam parlat, no? Però de fer alguna cosa. Però que és important respectar-te a tu i al teu projecte i els ideals que tu tens, això per davant. Però... Has de posar el límit en algun punt, però també tindré marge de maniobra. És com el que parlarem d'allò del KKR. Pues que potser ahí sí que dius, ostres, pues hasta sí. Sí, un genocidi és una bona línia. Clar, vull dir que ahí cadascú... Exacte. Molt bé. Així, a vegades busquem el multivers, els multiversos Bar Trinquet. Un dels convidats de Bar Trinquet el tracta com la jefa. Saps a qui mos referim? Serà Julio? Julio. Sí, Julio. Quines coses heu fet junts, Ai, Julio no, i tu? jo a Julio l'estime molt. Jo vaig començar a treballar al Festiver al 2020... A veure, és que... Sí, 2021, que no es va fer per el Covid, però vam treballar. I després, 2022, fins ara. I jo me recorde que tenien que trobar un fotògraf i no sé què vaig veure d'ell, no sé, però va ser el fotògraf al que jo vaig treballar al Festival. I fins ara també. I clar, le tinc molta estima perquè com que són ja 4 anys i l'he vist... Jo em fixe molt en les fotos i com que és un art que jo aprecio molt. És una locura el que fa. I l'he vist tanta millora. Sí, és que és molt loco. I no sé, sempre vull tenir-lo com propet, saps? I ara estic treballant amb ell per a coses, també amb Enric, amb Elga, o sigui que... Bueno. També multivers. Sí. No, però és veritat que Julio, bueno, ell mos va contar, no?, que va començar com quasi sense saber res. Que mos enviava correus, que enviava correus a Manta. És l'amo, Però és veritat que és que en quants anys? 3 anys? O una cosa així? Jo si fora... Ha pegat un... És que ara ho fa com el millor. Si fora pilota pro, aniria buscant... Contracte vitalici, no? Bueno, o blindant-lo o buscant algú ja alternatiu, perquè no sé, vull dir, és una locura. Ell s'està cuidant també de que, no sé si m'ho va contar, però de que quan ell no estiga en pilota pro, que la cosa, vamos, deixar un llegat i que la gent continua fent-ho bé dins del Clar, no, i l'actitud que té i la emoció, és que això mola molt. Estarà emocionat ara de sentir. Sí. Bueno, recuerdo, Julio. Però, sí. M'ho has comentat que eres una gran fan de Bar Trinquet, eres seguidora. Quines coses diries que has après sobre pilota valenciana o sobre lo que siga? Escolta. A veure, jo... Després vendrà l'examen, Després sí. Ja. O sea, crec que Elga i Andrea eren les que diuen que eren les pitjors, no? Pues no, ara vaig jo, amigues, voy para allá, perquè no sé res i tinc que dir que me abruma. O sea, com no sé res, jo escoltava les preguntes i els noms i era com, és que no sé ni qui és qui, ni els... Moltes vegades tampoc sé el poble o la comarca de la que parleu. Per tant, estàs coneguent pobles, a lo millor. Sí, això sí, mira, per exemple, però clar, és que estic molt lluny d'això, jo... Vinc a aprendre, xics. Bueno, precisament per això, ja ho hem dit altres voltes, però agraïm a gent com tu que vingueu, perquè volem això, volem que... Sí, volem que vinga gent que quan menys sàpiga... Clar, que la gent que ve conega pilota i la gent de la pilota conega... Va ser una llàstima l'altre dia que vas quasi coincidint per anar a la final de Xeraco. Que per cert, va guanyar Castelló. Va guanyar Castelló. Sí o sí, va guanyar Castelló. Perquè jugàvem a raïs... Tenim el cor dividit. Sí. No, res, ja quedarem un altre dia, segur que es pot quadrar per a fer una partida, li diguem a Julio si fa fotos, almorzem... Fem un festival. Bueno, per cert, no, mira, volia dir que en el capítol amb Ana Puertes, que vam dir lo del desafío entre Batiste i un basco que ell ha acceptat. Jo estava pensant que si fem una festa a Bar Trinquet, se farà aquesta partida, n'hi haurà actuacions musicals, estarà Julio fent fotos. Projectos. Actuarà Malifeta, no? I el gastarà fent il·lustracions. Un mural. Sí. Pues jo, parlant de conèixer coses del País Valencià, el dia que el vas conèixer, portaves una setmana a Gandia. Me'n recorde total. I jo et vaig fer una llista ja en el bar. No era a les hores que t'agrada
tu, però vam estar prou hores en el bar. Era quan en el bar estàvem en grups de 10, que les taules tenien que ser de 10, me'n recordo. Sí, no, jo també. I mos se va juntar el dinari al sopar. I el vaig fer una llista de llocs del País Valencià per a visitar. Tu te recordes d'això? No me'n recordava. No recordo quins pobles eren o quins llocs, però del que tu has vist, perquè ara has anat... Vas posar-ho per WhatsApp? No, que va. Ara has anat girant molts, no? Amb més grups en els que has estat. Quins diries que són els teus llocs preferits del País Valencià? Estèticament, o algo que t'hagi cridat molt l'atenció? A veure, m'agrada molt Bocairent, m'agrada molt. Molt bé. Altea també. Los 10, València bonita, no? Ara som València bonita. Ai, però clar, és que jo sé... Bocairent d'Altea, és que clar... Em queda molt per conèixer i no me'n recordo... Ai, bueno, la Vall de Gallinera m'encanta. Molt bé. Això està propet. Aquest cap de setmana vaig anar a un poble... voy a ir a un poble que no me'n recorde... Ai, no me'n recorde. Actuar o algo? No, de casa rural. Molt bé. Però no me'n recorde... D'alguna vall també serà, no? Sí, ai... Bueno, sí. El patró està en Vall de Gallinera. Sí. Ah, doncs mira, per ahí, sí. Bueno, molt bé. Saps que Vall de Gallinera són 7 pobles o 8? 8, sí. I n'hi ha un abandonat. Però bueno, el top 3 està molt bé. Vall de Gallinera, Altea i Bocairent. Molt bé. Sí, i més que no me'n recorde, però sí. Molt bé. O sigui, mos quedem... Tinguem el tall. Si no, després li tornes a recomanar uns quants més. Correcte, i ja està. Ara anem a canviar un poc de tema. Anem a... de lo local, no? De lo micro. De la Vall de Gallinera, de lo micro a lo macro. A lo macro. Han vist que t'has enganxat molt al disc de Rosalía. Ai, sí. Per a nosaltres que l'hem escoltat, i no és una cosa que mos hagi cridat l'atenció, tampoc perquè no hem investigat. Ara ho parlem. En quines coses ens diries que ens hem de fixar per apreciar-ho millor? O què és el que tu... Ens convertirem en catòlics practicants i devots si l'escoltem i mos agrada? A veure, jo destaco dos coses. La primera, la capacitat de fer algo tan diferent a Motomami. O sea, com la capacitat de fer algo que sorprenda encara a pesar de tindre la pressió de Motomami, el que va ser, no? Del fenomen i de tot el que va significar. Aleshores, per la part més de projecció, d'artista, no? De proposta, m'ha guanyat per la capacitat de crear un univers totalment distint a Motomami i de sorprendre amb el canvi i tot això. I després la part vocal és molt, molt loco. O sea, esa tia pot cantar el que vulga i en este disc jo crec que és molt heavy. Clar, tu estàs fixant-te també molt ara en les dues coses, en lo claro, vocal. Lo vocal i la part estratègica. No em parla de que tu ara cantes en un grup. Claro, és que això no... Bueno, ho hem parlat. Però vull dir... Hem escoltat un fragment. Sí, però no hem aprofundit en el fet de que tu estàs darrere la càmera d'eixos grups... Si sempre t'ha agradat cantar... Ja. Clar, tu treballaves amb Malifeta, no? Sí, a veure, treballava amb Zoo, diguem, no? I, a veure, jo cante des de que era xicoteta, però sempre. O sea, des de que tinc... No sé, però sempre a la meva casa era el meu joc de xicoteta, saps? Sempre jugava a cantar i quan les meues amigues venien a casa no es jugava a, jo què sé, mamàs i papàs, saps? O es jugava a cantar. Perquè no teníeu TikTok. No teníeu TikTok i... Es jugava a OT, que jo soc filla de OT1 a muerte, i a Euro Junior i tot això. Hòstia, Euro Junior. I després és un joc que m'ha acompanyat quan jo creixia i ara encara és el meu joc. Jo estic a casa, jo estic tot el rato cantant i aprendrem balls i coreos i harmonitzant sense saber que estic harmonitzant, perquè jo no sé, faig unes coses que jo no sé, jo no sé res de música. És simplement cantar perquè t'agrada cantar. Perquè m'agrada, perquè jo m'escolte algo i tracte sempre de cantar-ho per encima o al costat, o no sé. I a un dels viatges que van fer de la gira de Zoo, jo portava els cascos, crec que estava escoltant algo de KCO, diu Arnau, i Arnau i jo que portava els cascos, jo sempre pues tarareando, i em va escoltar. Ei, tu cantes bé. Clar, exacte. I després... Mira esta, Arnau, mira esta. I després, no a un bar, però sí, en la matinada d'una casa, vaig ir per ahí una guitarreta i jo em vaig posar a cantar i Wonderwall. No, rojita las orejas. La placa. No, crec que va ser algo de Amy Winehouse o no me recordé, però algo. Valerí. I em va dir, ai, pues cantes bé, i jo sí, és que m'agrada.
I quan van decidir activar Malifeta, perquè Malifeta va crear-se el 2020 però es va quedar ahí com pausat, no havien actuat ni res, pues Arnau em va dir, Mireia de fet, em va dir, Arnau i jo volem dir-te una cosa. I jo, val, i dice, volem que treballes amb Malifeta. I jo, pues clar, jo pensant, pues sí, les xarxes i tal, i me dice, no, però cantant. I jo com, què? I li dije, clar que sí, a tope, i ja està, i a tope. Però és això de que tenies aquest somni o no tampoc ho pensaves? A veure, mai pensava que anava a passar, mai, però jo m'he imaginat moltíssimes vegades. Clar, però tu com a joc. O sigui, jo jugava i em metia en el paper i m'imaginava coses, però no pensava que anava a fer-se realitat. Tu un any estaves en el foso del pirata, no?, fent fotos ahí, sí. I l'any següent, l'estiu, estaves ahí davant de no sé quants. Clar, per tant, amb els meus companys. Si se ho cregueu, si lluiteu per vostres somnis, tot pot... No, és que, clar, aquest discurs a mi em fa una miqueta de vergonya parlar d'això perquè com que el meu discurs arriba un poc a els teus somnis, si ho projectes i ho visualitzes, al final... No, això no existeix. Però, joder, a mi m'ha passat, clar, però no vull destacar això perquè no és el mateix que dir que si compres loteria va a tocar-te. Bueno, si és molt complicat, és molt complicat, però a algú li toca, clar. Clar, però... Molt bé. Bueno, tornant a Rosalia, perquè... Sí. Perdó, sí. No, simplement que jo volia dir que a mi el que m'ha passat és que, com està tan en tots els llocs, a mi em passen moltes coses. T'expulsa. Lo típic d'escolta. I sí que l'he escoltat, i m'agrada, però és que a mi Rosalia m'agrada des del primer disc que va treure, a mi aquell disc em va flipar. I és de veres que la cançó està, quan la primera, la Evergain, quan la va treure en el videoclip, és veritat que el videoclip ajudava, però sí que vaig dir, hòstia, la hòstia que te diu. Te quedes flipat perquè és veritat que no t'esperes això. És que és la persona més mainstream que n'hi ha en el món, fent la cosa menys mainstream que n'hi ha en el món, no? I crec que això és per a mi és d'aplaudir, o sigui, a mi això m'agrada. Jo me'n recordo que la primera vegada que vaig escoltar la cançó anava amb el cotxe i va ser un xoc, o sea, digo, ¿qué hace cantando ópera de repente? O sea, molt loco. Yeah. Y luego pues el disc m'ha agradat, sí, però bueno, és que anava a dir una cosa i se m'ha oblidat. Però bueno, l'escoltarem. Sí. Jo l'escoltaré un poc més. Que entenc el que dius de no, és que les coses quan és tan mainstream com em fa gossera, perquè no? I jo també puc acabar ahí, i em passa més en l'audiovisual, les sèries i tal, és com, la música sí que, perquè, jolín, per exemple, en el del disc de Rosalia i en molts més, si no ho escoltes quan ix, com ara estem tan connectats i les xarxes, tot el món, ja escoltes moltes coses, clar, la gent ja revienten. Ja hi ha moltes opinions per ahí, no? Ja clar, te trauen la sorpresa que en projectes o en discos com la sorpresa per a mi era clau, saps? Clar, i de sobte ja... perquè el teu interès és més la música. A mi em passa al contrari, vull dir, jo estic més interessat en el cine que en la música, per exemple, i quan és una pel·lícula tinc queixa d'això de dir, hòstia, vaig al cine a veure-la, perquè m'interessa saber-ho ja. A mi m'agrada que passi el temps, vull dir, per exemple, en el disc de Bad Bunny, que també va ser un poc, no? De dir, ostres, mira el que fa. Jo crec que l'he apreciat més després i m'agrada, i jo crec que en el de Rosalia em passarà, que quan passe tot això ja diré, mira, pues sí. I a banda de Rosalia, tu vens, com han parlat, del rock calimonchero, ¿no? Una historia que habla de cuentos vividos. No, pero la pregunta és que ara mateixa, a banda de Rosalia, què t'interessa? O què creus que és molt interessant? Tot. A veure, mira, anava escoltant ara el disc que va eixir la setmana passada de FK Twigs, que també m'agrada molt. Pues, tio, és una tia que vaig descobrir, ja fa temps, no? Però vaig veure en directe al Primavera Sound aquest estiu, que vaig anar principalment per a veure a Charlie XCX, que és la meva altra tòtem, i em va flipar. Jo estic com John Travolta en el meme i No, jo tampoc. Bueno, pues anava a escoltar FK Twigs i m'ha agradat, però bueno, jo escolte massa quantitat de música diferent, però ja a un nivell un poc patològic, saps? Perquè és de sobte Camela, de sobte FK Twigs, de sobte clàssica, de sobte Camarón, de sobte Narco, que ja no tant, però me la sé, o sea, de tot. Jo crec que està molt bé, la veritat. Vull dir, inclús que hi hagi gent que es dedica, ara tu dediques a cantar i tinga un grup, pues està molt bé que exploren coses diferents, perquè és veritat que jo crec que sense voler
pues, com el circuit és reduït, a voltes vas a lo que sí que saps que funciona, i jo crec que està bé que en València no, hi ha grups o gent dins de grups que tinguen eixa curiositat, eixa inquietud d'explorar i de veure què se fa, de provar coses diferents. A mi m'agrada, no sé, tinc molta curiositat i me meto en tots els estilos, los escucho i tal. I això ve, jo crec que la llavor de tot això, que va ser OT. T'ho jure. Ahí escoltaves de tot, no? Clar, OT, tio, jo tenia 6 anys al primer OT. I jo me ho papava sencer. Amb els meus pares me posava ahí al sofà. O sigui, hasta tot sencer? Tot. Jo recordo gravar-ho en VHS. Bueno, potser ho gravava al final. El final pot ser que sí, però ho veia amb la meva família. I clar, ahir els meus pares pues, escolten música, però típica música de pares, saps? Rotllo Queen, Sabina, Smith, no sé què, tal, i Phil Collins. Hòstia, Phil Collins. Però, clar, de sobte va arribar OT, que jo era una xiqueta, i pues, de tot, flamenco, coses que a la meva casa mai s'havien escoltat i mai s'han escoltat. I per això, pues, no sé, vaig connectar ahir, t'ho jure que és friki, però és així. M'acabes de desbloquejar un record que és en la final, la primera edició de Bisbal, Rosa o Xenó, era? Sí, Bustamante. Sí. Jo anava a 6è de primària i per a saber qui havia guanyat, o sigui, jo recorde entrar a l'escola a les 9 del matí i una xiqueta, un xic, no sé qui era, un periòdic de paper on dia el guanyador i estar mirant el periòdic de paper en la fila antes d'entrar a classe per veure com... És que... De sobte tens 80 anys, sí. No, però és veritat, és veritat. Jo el que no sé com se'n recordeu de... Estava en 6è de primària. Bueno, jo no sé si era 5è o 6è, però recorde que era... Ah, vale, que és el truco. El truco és jugar-se-la, no? El truco és jugar-se-la. El truco és no dir... O sigui, no tindre per què dir la veritat en coses que no són importants. I ja està. I que ningú vinga a qüestionar. Clar. Com jo. Vale. Pues bé, ara ve una secció, bueno, una mini seccioneta, una cosa que fem sempre, que és la pregunta de la convidada anterior, que era Anna Nomé. Una tocalla teua. Sí. Si pogueres viure en una pel·lícula, quina seria? Ojo, A Hannah Montana, li pregunten en quina pel·lícula viuria. Vale, ja... Bueno... No saps. Però és que, clar, viure en una pel·lícula vol dir ser el prota, no té per què. No té per què. A veure, a mi m'agrada molt el rotllo... Mira, anava a dir ni cap. Hòstia, vale? Guai. Però de sobte he dit, a mi m'agrada molt l'època rotllo victoriana i coses així. Així que, no sé, Orgullo i Prejuicio. Molt bé, sí. No sé quina, però alguna d'època. Amélie, no. No, Amélie, no. D'època, per als vestitos que porten i tot. Orgull i prejudici. Sí. No, pues ja està. Ahí té la resposta. Jo no ho sé, la veritat. Random. Home, jo no ho he pensat. No ho he pensat, clar. No, jo tampoc Com la pregunta era para ella, pues ya... Clar. En Juego de Tronos, de repente. Uf, muero. O sea, sí, no, eres de les que... Assassinada. Jo un lloc on hi haguera dutxa. Ja. Sí, no, important, la gent. És veritat que... Sí, quan més ho pense, l'època victoriana no... Star Wars, tio. No. Vale, va. N'hi hauria dutxant a Star Wars? No és que ningú dutxant-se, No em sona ningú dutxant-se en Star Wars. Bueno. Tu tenies una altra pregunta, no? Sí, bé, jo tinc una altra pregunta, perquè està ara... Bueno, ara, quan isca el podcast ja no tant, però està prou en boga, està prou en actualitat, que és tot això dels últims concerts, dels entrades, i te preguntem concretament si tens entrada per al concert de la Gossa Sorda. No. Però tampoc has fet com esta cosa de... No, és que, tio, estic un poc saturat, saps? De concerts i de... M'agòbia. A mi també em passa, Jo tampoc la tinc. I crec que a mi la Gossa m'agradava, perquè jo, encara que jo vivia a Terol, perquè el meu pare parlava català amb mi, jo coneixia la música catalana i jo estava connectada amb Obrim Pas, la Gossa, tal. Però crec que ja no estic ahí i com que no tinc aquesta sensació, aquest record viu amb els meus amics d'anar-hi, pues, no tant. Bueno, però també és perquè ja m'he gastat... És que he comprat moltes entrades, tio. Pues, sí. A mi... Això que vas a dir ara, no va adreçat a ella. No va adreçat a tu, precisament va adreçat a lo que dius que no et passa. Al contrari. Però sí, a mi em passa, per comentar, però em passa com tu, que també, a més, falta tant per a aquest concert que fer ara plans per a 2026... Bueno, de fet em costa fer plans inclús per a d'ací 2 setmanes. I per a demà. Per a demà. Jo tenia un concert l'any que ve, que no vaig a dir-ho per a no agafar-ho,
i pareix que ja no vaig a poder anar perquè hi ha un bolo. Veus? I és que no me es poden fer revienta plans, viva. no es poden fer No es plans. pot, no se pot. És No que treballem pot. el cap de setmana. És que no es Mos passa pot, això. no es pot. Mos passa això. Bé, Té molt doncs, esclau. precisament d'este tema vaig a fer una secció que hem fet una altra volta, Sí. que la va fer Vicent en la Basquitis, la famosa Basquitis, que és fer una CMR, ara de repent baixarem les revolucions i bé, parlarem sobre això, ja veuré Sí. A veure si algú s'ha al·ludit. Tanqueu els ulls, si aneu conduint, sentint el podcast, no, No, us tanqueu, no us tanqueu. però bé, anem a veure. Al final no posem una música, o la posem en postproducció. Això que acabes de dir ho tallarem. Ho tallarem? Que no, al final no tallem res? Sí. Bé, doncs allà va, de la CMR. Hola, fan de la gossa sorda. Que content estaràs. Fa 10 anys que esperes. Tenies moltes ganes de que tornaren. Com també vols que torne Orxata. I vols que torne Obrim Pas. El que tu vols, amic meu, és tornar tu. Sí, vols tornar a tindre 20 anys. Com quan anaves de concert i te posaves hasta el cul. Tan hasta el cul que escoltar el concert era lo de menos. De fet, ni t'enteraves de la música. Però tu vols tornar a ser ixe jove rebel amb energia i esperances com quan senties la gossa sorda. Estic molt dins, Ulisses. Perquè, clar, el cantant i compositor de la gossa té un grup. Canta ell, fa ell les cançons i fa el mateix estil que feia la gossa. Inclús toquen algunes de les seues cançons. Però no has anat a cap concert. Tu volies que tornara la gossa. Així que sí, no t'ho podies perdre. El que sí que has perdut són unes poquetes hores fent cua virtual. Qui li anava a dir a aquell jove que es podrien fer cues virtuals? I per a no fallar, necessitaves diferents dispositius electrònics. Has agarrat l'ordinador, li has agarrat el mòbil a ta mare, li has demanat el mòbil a ton tio i has demanat el dia en la faena per assumptes propis. No et podries perdre la tornada de la gossa. I t'ha costat. T'has posat molt nerviós en tot el procés. No podies quedar-te sense entrada del concert de Picassent. Però enhorabona, company. Enhorabona, ho has aconseguit. Pots estar tranquil. Has comprat 10 entrades, encara que, de moment, no tens en què anar. Els teus amics tenen tots fills i no saben si podran. Tu també en tens, però a la teva dona no li importarà quedar-se en la xiqueta, veritat? Ja li preguntaràs, no passa res, està tot bé, torna la gossa. Ah, però quan ja tenies la teua entrada per al dia 25 d'octubre de 2026, què va passar? En tot el que t'ha costat, han tret una altra data el dia anterior. Al final aniràs al concert del dia de després de la tornada de la gossa. No és just, amic meu. Els que aniran al concert de tornada, el real, de la gossa sorda, no han fet les 6 hores de cua virtual que has fet tu. Així anava el món, veritat? Si els nostres, els de la nostra corda, fan eixes injustícies, com no han d'haver trams, milers i abascals. Quin desastre. Que mal. Però tranquil, amic i fan de la gossa. T'ho passaràs molt bé en el concert. Disfrutaràs al màxim, com quan tenies 20 anys. Això sí, a l'endemà, la ressaca serà gran, molt gran, com les d'últimament, i recordaràs que per molt que torni la gossa, tu ja estàs major. Tinguem aigua. Això sonaria Temazo, impressionante, Tío, dedícate a esto, Sí, bueno, a veure, això és referència SMR. a Manel Vidal. Sí, No sé si ell sí. ho ha copiat algú, però Bueno, i si no... ens igual. encanta, Sí. la veritat. I jo crec que era necessari fer Total. això. Apel·lar a aquestes persones. Ostres, és Bé, que jo no descarto anar, Clar, sé d'amics no. que Jo sí m'han- que tinc, jo sí que sé d'amics que m'han dit que Tu no tens entrada? Tinc entrades. No tens, no? Jo no tinc. Tu eres dels que després afegís als 10 ese que no puc, tenien. Sí que aniré, la veritat, però és que d'ací ja... Ja, Un any, anireu, un any no? vista. Jo sí, Tu jo vas, sí. Clar, tio. De fet, tinc un amic que viu en Catalunya, a 2 minuts del poble on es fa el de Catalunya, i anirem per allí també. Molt bé, clar que sí, aleatori. Però jo tio. no vaig... O sigui, lo de agarrar diferents dispositius
Jo ho he no ho fet. vaig ni pensar, Però jo no sé si això en el fons era bo o mal. A mi te restava... Era superbo. A mi m'ha funcionat. Clar, augmentes les probabilitats de que tingues un bon lloc en la cua. Sí, digues. la clau està no como experta en sacar... Tu estàs en eixe món. No, como usuària, o sea, como compradora. A nivell usuari. Que m'ha eixit bé les últimes vegades. No és el dispositiu, és la conta. La conte? El compte. Perdona. Si de tens Google, 10 dispositius però tens la mateixa compte, ja. no val. Tens que tindre diferents mails, diferents El mail de ta mare, passwords. el mail de... Eso, ahí està la clau. Deixa'm la contrasenya. Molt bé. Per a quin has fet aquest tipus de cues? Bad Bunny Oh, i Bad Gyal. hòstia, és que Tot Bad Bunny bad, va tot ser bad. Tot una... bad. Tot bad. Però Bad Bunny encara va Bad ser Bunny molt més loco. exagerat, no? Per al primer dia I vas tindre d'entrar? De Madrid. Hola. de Madrid. Uau. Però, bueno, ja veurem si vaig. Lo deixen ahí. Lo deixen ahí. I ara, Sí, va vendre l'entrada. dices... Ah, sí, ara ja anem. Però ara el tindré que fer jo, o ho fas tu també, no? Bueno, pues fer-lo tu. Però bé, ara ja la cosa és que anem al joc, El joc del trinquet. Bé, així de normal sempre va a la veu d'Ulisses, I però no és. està agotat. Estic agotat, Està agotat, sí, sí, ha fet un això. esforç ahí sobrehumà. Així que avui faig jo el joc de trinquet. tira-li. Bé, saps com funciona el joc de Tinc molta trinquet? por, sí. Així simulem un joc de pilota que es divideix en tantos de 15-30 vale joc, cada tanto és una pregunta i anem allà, ¿vale? Venga. Avui el nivell, vamos, és para dummies, no? No, Els no, llibres, com els para llibres dummies. O sea, aquells, vaig a fer el ridícul. els llibres aquells Sí que de fem un poquet de Microsoft. test d'anteriors programes, a veure si... Sí, és com l'últim llibre, l'última pàgina del tema del llibre de coneixement del medi, Sí, sí. de repassem. No? Bé, Pues, vale. avui fem un repassem. No. 15. Qui és el pilotari considerat com el millor de la història? El que no n'hi haurà cap altre com ell. A. Paco Brines Ferrer, àlies o pseudònim Coeter II. Paco Cabanes Pastor, genovès. Paco Nadal o Paco Camps. Genovès. Molt bé! Un poquet, Molt a bé. dir que no has dubtat, un poquet sí que has dubtat. Un poquet sí que has Però- dubtat. Però te sonava més. Molt bé, això és l'A1, no? Igual que El l'Escola A1. Oficial d'Idiomes, Uah, A1 de vale, pilota. Vale? Molt bé. 30. A la ciutat de València es troba el trinquet considerat com la catedral de la pilota, especialment de la modalitat d'escala i corda. Com es diu este trinquet? El trinquet de Rovellet, A. B. El trinquet de Pelayo. C. Trinquet de Batiste. O D. Trinquet de Rita Barberà. Rovellet. No, lo que Podria passa... dir-se, Lo que, sí, hauria que Pensava rebatejar. li que podien sí. canviar el nom perquè un dels... Si no, bueno, sí, el segon... Bueno, un dels 5 millors pilotaris de la Sí. història és Rovellet Eh. i ha viscut, va faltar l'any passat, si no m'equivoque, sí, i ell guai. vivia paret mitgera en el trinquet de Pelayo, que és la resposta correcta. Però Trinquet Rovellet és veritat que el de Dènia Ja n'hi ha uno que ja es diu és així, no? Rovellet, Sí. perquè son pare era de Dènia. El trinquet de Pelayo. Pelayo. O de Bueno, Pelai, en no València. passa res. No passa res. Pelai. 15-15, no? Sí. Pregunta del Val. L'individual... Ara va complicant-se un poquet. No, uf. L'individual de la modalitat de raspall té una clara dominadora en els últims anys. Esta pilotària ha aconseguit els últims 8 títols del mà a mà. Qui és? A. Victòria Díez. B. Míriam Vidal. C. Amparo Martí. D. Rita Barberà altra vegada. Altra vegada. La resposta correcta a aquesta pregunta dirien que és la rival d'Anna Puertes, no? Sí. La rival històrica de la nostra convidada del De l'anterior. programa anterior. Amparo Martí. Oh, No, jolín, esta ha chicos. sigut... Bueno, esta però ha- has fet un 15. Esta ha sigut la quiniela, no? Dir Amparo Martí ha no sigut... me'n recordava dels noms. Amparo és l'esquerrana, que vam dir. Sí. Ai, Era Victòria. jolín, ho sé molt. Anna No, home, no i passa Victòria, res. no passa res, no passa res. No te sàpiga mal. Uf. Tens un 15. Vull dir... Home, la del 15, a més, genovès, és que això era Sí, sí. impepinable. Bueno, Última pregunta per a empatar. Pots eixir d'ací, empatar. Soc la pitjor de moment. No, de... no. crec que fallar-les totes no ha hagut ningú, No. però fer-ne una sí que molts. Moltíssims. N'hi ha moltíssimes persones que n'han respost una. Bé, Vale. joc, per empatar-nos. Quina de les següents diferències entre la modalitat de raspall i la d'escala i corda és falsa?
Vale? Pregunta d'autoescola. Sí, quina és falsa? Quina és falsa? A. En l'escala i corda n'hi ha una corda al mig i en raspall no. B. En l'escala i corda es juga amb pantaló llarg i en raspall amb pantaló curt. C. En l'escala i corda poden jugar 3 contra 2 i en el raspall han de ser sempre equips equilibrats. 2 contra 2 o 3 contra 3, és a dir, en el raspall no pot ser 3 contra 2. No pot ser imparell. I D, en l'escala i corda es juga a 60 i en el raspall es juga a 25 tantos. Normalment. Sí. Sobretot en trinquet. A veure, jo crec que és falsa. Jo sí aplicaria la tècnica de l'autoescola, que ara després te la diré. Vale, jo aquí, a ver, és falso que lo de la corda. Que en l'escala i corda... enmig. Segons tu, en l'escala No? i corda no n'hi ha una corda al mig. És el que estàs volent dir, Exacte. perquè això és falsa. Vale? La seva resposta. Per tant, Per tant, és la resposta No. falsa. Jolín! Oh, en l'escala i corda n'hi ha una corda Ja, al però mig. digo, a lo mejor pot ser massa massa... evident, no? Massa La evident. tàctica de l'autoescola en aquest tipus de Crec que ja sé preguntes... què vas a dir. M'interessa, m'interessa. mira-la. Crec que ja Tu sé què vas mira a dir. visualment, mira, Sí. és la llarga, sempre. És la llarga. Ah, ja. Sempre Massa la llarga. Clar, jo no he explicacions. pogut llegir-ho. Clar, però escoltar-ho. Ja, bueno, ja, però- ho sé. Per això he dit que després. Bueno, és la U de pilota. Vale, no Sí, està tan sí que mal. el tens, sí que el tens. Tens Bueno. la U, perquè saber qui és Paco Genovés és la U. A La més, base. t'hem posat diversos pacos perquè... Sí, per a despistar. Per a despistar. I no res, el convidem a que seguisques endinsant en el món de la Sí. pilota per a traure't la 2. A veure si poden anar a una partida. Sí. Ai, sí, m'encantaria. Sí, sí. D'escala i corda. Allí vegem la corda. tens Ah, Beirrewart, la corda, mira. tens Beirrewart, tens Xeraco, molt propet. Ui, en Serena, Gandia Bru. ara hi ha una història ahí en un trinquet que havíem fet en terreny que no tocava i no sé què. Ui. Sí, sí. Ui, ui, ui. Torró? Va ser Torró? No ho sé. A lo millor han Los- sigut, van ser probablement. els cacics de la pilota els que després de menjar-se crec. el Puchero en el Cocos, que En el el van Cocos, el bar, conèixer, sí. després li van Hòstia. donar Tot comença al matarile. Cocos. Sí, Matarile, tot comença en el Cocos, pobre, amb el Puchero del pobre Cocos. Així que no res, Anna, moltes gràcies. Jo continuo flipant de que la gent vinga. Sí, sí. Què passa? Perquè ves de Gandia, la gent s'agarra el cotxe i se'n ve Tio, així m'ha 3 quarts de cotxe encantat. per vindre a gravar amb vosaltres. I que això, que s'atrevisca a vindre, clar. encara que no saps de pilota, però t'he vist com passar-ho mal en el test. Ai, sí, no, jo volia més Volies- puntuació, però bueno, no es pot fer tot. No passa res. Però m'ha encantat. M'he passat superbé i se m'ha fet molt curt. Que guai. Molt Sí. bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. I no res, Ulisses, si vols En dir veuremos. tu, com sempre, en En veuremos veuremos junts. junts. Adéu. Adéu.